s'està creant una nova ONG. I ja n'hi ha moltes d'ONGs, també ho sabeu, que hi ha d'operació. I com es dirà aquesta nova ONG? I us dirà Aduaners sense fronteres. Es pot suposar, és una altra expressió bastant nova. Independentment de la brometa que es pugui fer amb tot això, el que és evident, i ara sí que cal de debò, és que en la banqueta que ho hem de tenir petites respostes, no del tot, però petites respostes a l'actuació. Perquè la banca ètica ens ofereix almenys 3 compromisos. Primer, transparència. La banca ètica ens diu a on van a parar els nostres diners. Perquè si jo vaig a una banca convencional, poso els diners pel caixer, poso els diners per la finestreta i allà queden subsumits en el crèdit global del banc. En canvi, la banca ètica dirà, mira, els seus diners van aquí, aquí i aquí, si li va bé i si no contesta. Segon, què més t'ofereix la banca ètica? Allò que anomenen criteris negatius. Mai invertirem en armes, mai invertirem en drogues, mai invertirem en prostitució, mai invertirem en educació infantil, mai invertirem en tabac, mai invertirem en nuclears, etc. Perquè si no, ens podem trobar amb una dificultat. No sé com ho veniu per aquí. A Conflent, vull dir. Allà a Tarragona, entre Escoll i Vandellós, durant tant rebel·len, se'n van uns anys de matí amb una pancarta, i un sol rialler, i un nuclear, no gràcies. Això ho fan el diumenge. El dilluns cobren la nòmina i la col·loquen ingressat amb el Bilbao Vizcaya, que és el banc que més nuclears construeix. Jo recollir el diumenge que no vull les nuclears i el dilluns i Bilbao, una mica que no s'ha de inversió. Haig de vigilar una mica les coses. Per tant, ens donem coherents. I per últim, què més fa la banca ètica? Doncs, senzillament, ens assegura que els diners que hi posem aniran destinats tan sols a 3 finalitats. Primera, generació de feina. Segona, educació i cultura. Tercera, producció energètica. I d'aquesta manera podem donar la seguretat que d'una altra manera nosaltres també participem. Com veu vostès, el panorama és molt ampli, la crisi és gran, afecta qualsevol, també ens afecta a nosaltres, però de mica en mica la societat pot anar apretant amb petites propostes i altres que no hi per avançar en aquesta situació. Gràcies. Jo crec que no podem perdre ni un minut en aprofitar el temps al màxim per poder fer preguntes i poder ampliar la reflexió que ens ha obert l'Arcadi. Així que, quan vulgueu. Jo li agraeixo l'intervenció, però no sé si és millor que ho parla el poble d'Ontinyent, perquè no crec que sigui el més adequat. El que sí que vull reconèixer és que en una caixa que fa 127 anys que existeix, juntament amb l'altra que es diu la de Pollença, són les dues úniques caixes que perviuen amb l'antiga teoria de caixes que havia nascut al segle XIX. I penso que és el millor que ens pot passar. En el moment en què s'aprofica el sistema financer, que encara hi hagi dues caixes que mantinguin el sentit estricte de caixa d'estalvis, que en certa manera, si ho considerem així, fa 150 anys era el mateix que avui en dia és una banquètica, doncs ens hem de felicitar. I vostès han d'aprofitar que tenen aquesta caixa aquí per fer una feina, però això ja ho podem dir. Voldria saber si hi ha cap estimació si es redueix la jornada laboral a 35 hores setmanals. Sabem, com has dit, que és impossible els 6 milions d'aturats, això no es podrà resoldre, però si hi ha cap estimació per saber, per exemple, si serien 3 milions el nombre de persones que eixirien de l'atur, o en serien 2, i què passarà, clar, perquè aquests 6 milions de persones mai es podran col·locar al mercat de treball. Com es podria solucionar això? Mira, la veritat és que estimacions no hi ha. Jo calculo que si som capaços de reduir el 10% la jornada laboral, les classificacions que lineal, que posin tots, doncs aleshores diríem que de 20 milions de treballadors que van haver-hi, diríem 2 milions que podrien accedir en aquesta feina. I si reduïm 10%, reduïm 1% de la jornada, diria que això serien estimacions precàries i difícils. Ara, el que és evident és que amb llocs de treball creats mai en tindrem masses nous, però sí que hi ha segments en els que podríem trobar en els llocs de treball. Ara fa uns anys es va proposar, i després el va tornar a caure del tot, allò que es deia la llei de dependència. La llei de dependència que hauria fet, hauria convertit oficialment en treballadors, gent que ja són treballadors, que es desviuen pels seus avis, i que no tenen cap sou. Amb això es pot donar, i en molts països nòrdics tots tenen la llei de dependència, i tots generen molts llocs de treball amb la gent que treballa allà. Seria una possibilitat començar a treballar amb
afortunadament he vist que aquí també estan funcionant molt, com l'agricultura ecològica, mercats directes també poden crear llocs de treball. A part del repartiment de treball, penso que hem d'atacar moltes coses, perquè evidentment el que jo dubto és que vingui ara una empresa japonesa i que creï de cop i volta aquí 50 dies de treball. Això ho dubto. Però altres camins els hem d'intentar. Ara, és molt bona la teva proposta, potser ho he de fer alguna vegada, però no tinc res condició. Ja, volia fer una pregunta també tocant el tema de les universitaris. Esta gent, l'atur conforme està en Espanya, si els universitaris que tenen la carrera ixen fora d'Espanya, Espanya el dia de demà com quedarà? Sense universitaris, com es menja tot això? En el sentit de la gent, se'n van o tenen fons, no tenen feina. Què passarà en Espanya? Miri, s'està fent una mena de suïcidi, perquè aquells que tenen més possibilitats d'això els fem marxar fora. També és veritat que havíem sofert el procés invers. En els anys del 2000-2010 vam rebre molts universitaris de Llatinoamèrica, dels Països Arabs, que venien a la seva evolució aquí, i ara els nostres no acabaran. És una malifeta, és una situació que l'hem de tenir, però és fruit d'aquesta mala organització que en aquest moment s'està propiciant no únicament el govern espanyol, també a les ordres que diuen de la Unió Europea i les polítiques que es van fer. Penso que és un desastre i per això hem de protestar. Sí, austeritat, que és la recerca que tenim des del 2010, o creixement econòmic. Quina és la seva visió? Miri, per mi la visió és, per descomptat, com he dit abans, molt més la d'austeritat que la de creixement econòmic, perquè entenc que el planeta ja no manté un creixement econòmic en segons quins aspectes. El creixement econòmic ni pot haver-hi en literatura, ni pot haver-hi en cinema, ni pot haver-hi en música, ni pot haver-hi en teatre, però no, en fabricació de cotxes, no en fabricació d'ordinadors i en altres coses, perquè el planeta no existeix. En aquest sentit, no. Ara, ha dit vostè austeritat, sí, però no vull dir l'austeritat del que estem obligats ara amb les funcions sanitàries. Vull dir austeritat, doncs, en vigilar més les emissions de CO2, austeritat en vigilar més si hem de reduir les pensions anteriors, però no entenc l'austeritat i ara vostè tindrà un sou mínim que no podrà sobreviure i a més la pensió li tindrà. No, aquesta austeritat ja he dit abans que si l'organitzéssim bé no faria falta. Per tant, l'austeritat és una cosa que té doble sentit. Si ho entenem com a menys destrucció del planeta, l'austeritat sí. Si ho entenem com a apretar-lo i fora més el cinturó, que ja no té cap mà. Hola, buenas tardes. El otro día en internet leí que si las 8 familias más ricas del mundo, o sea, los Rockefeller que ha nombrado usted, y algunos otros más, decidieran que todo el dinero del mundo se acabara, se acabó. ¿Eso puede ser cierto? Home, puede ser cierto, potser no, perquè el diner avui en dia més que el Rockefeller el generen les banques, a través dels nostres dipòsits, i per tant, ara, aquests senyors podrien tenir una gran influència per modificar les coses, però això no hi ha cap tipus de dubte. Els senyors més rics del planeta doncs, tenen unes fortunes que canalitzades cap a un lloc tenen un resultat diferent que si no les canalitzen cap a un altre. Poden tenir influència. Ara, que si aquests senyors retiren els diners, primer que no retiraran mai perquè es garanteixen. I segon que el programa té una importància afortunadament encara molt bona. Hola. Així, a Cària. Estic amagant. Voldria saber quina opinió li mereix una teoria que es diu la teoria de l'economia del bé comú de Christian Felber, que parla una mica també de reducció de la jornada laboral, inclús parla de 4 anys sabàtics durant tota la jornada laboral de la teva vida. No sé si coneix molt la teoria o quina opinió li mereix. Mira, t'haig de demanar excuses perquè un bon amic meu fa unes setmanes va venir amb el llibre, regalo aquest llibre que és molt interessant, que era l'economia del comú del Ferrer. El vaig posar damunt de la tauleta de nit, sempre m'adormo, no perquè el llibre sigui vell, sinó que vaig molt cansat. I aleshores m'he pogut com a molt fullejar algunes pàgines. M'ha semblat molt interessant el que diu, però no m'atreveixo a fer un judici de valor. Tinc un dossier que va pel bon camí, però qualsevol cosa que digués li deixo. Per tant, m'ho hauré de llegir tot el diari per veure. Aquesta fórmula que estem plantejant de treballar menys, és de jubilacions, que treballarem més per compensar o com dic això.
les jubilacions que estan allargant-se més temps, serà per compensar la fórmula de treballar menys? No, més aviat és per la forma de Doncs treballar tindria més. que jubilar antes, 60 anys jubilats. A França hi ha un 59. Doncs anem al revés. Anem al revés, sí, completament al revés. Bona vesprada. Jo volia preguntar que la teoria de que tinguem més treball és que treballen menys, però jo em penso que la mentalitat de l'empresari espanyol sembla que no serà així, no? Si imposen la jornada de 35 hores, el que fa, o el que es veu que fa és simple i llanament no contratar més. I això és, des del meu punt de vista, el que passaria, sí? Sí, aquest és un problema molt complex, perquè, esclar, en el món dels horaris laborals existeixen 3 parteners socials, que són l'empresa, el treballador i el govern. L'empresari, com molt bé dieu, prefereix tenir, per exemple, 8 treballadors que treballin 10 hores que no pas 10 treballadors que treballin 8 hores. És propi de l'empresari dirigir-ho més bé, més fàcil. El sindicat, que és l'altra cara de la moneda, en el fons també li agrada, perquè el treballador de vegades pensa que si té un parell d'hores extres millor que millor, i a més hi ha un problema antic que ningú se l'en fa dir, sobre mig dels sindicats. Però els sindicats protegeixen en els treballadors que tenen feina, no els que estan aturats. Aquests ja ni cotitzen i moltes vegades estan abandonats, amb la qual tampoc es buscarà feina per aquests. I finalment el govern que diu, escolta, si a mi el treballador no m'ho demana, si a mi l'empresari no m'ho demana, per què em ficaria la venda missa de 11 pares amb un tema? I no sé que siguis un tio molt espavilat, com creu que jo Espanya, que penso que tenia unes propostes clares, ho deixes córrer per fer utilitat de tots. I per això la cosa no progressa. Hola, m'agradaria saber si vostè li dona esperança a aquelles petites persones que lluiten contra els grans bancs, víctimes de productes tòxics, swaps, preferents i coses així. No, i tant, doncs jo no em puc anar així. Tot el que vulguis, ara fa un mes i mig, vaig estar tota una tarda a la porta de la Caixa de Pensions de Barcelona, que és a la Diagonal amb un edifici negre majestuós, doncs protestant per aquell grup de persones que es queixaven, per exemple, de les participacions preferents, que els havien enganyat que tiressin endavant aquestes inversions perquè els vendrien una mica més i al final pensant-se que ho recuperarien i que no recuperaran fins que s'ho vengui, que serà mai. De manera que estic completament a favor d'aquestes lluites. En el benentès que aquestes lluites jo penso que a vegades més que individuals han de ser col·lectives, perquè una sola persona pot fer una opció quixotesca i pot tenir un bon resultat, però que normalment és més útil com més se n'ha dit. Però sí que van amb aquestes accions.